perquè realment la Ràpita no deixa de ser un barri dins del territori, i en Posta és un altre barri, i si m'apretes molt està Tortosa, no? Llavors, vull dir, el que hem de conscienciar és que nosaltres hem de treballar turísticament pel territori. Això sí que ho vaig dir, jo soc rapitenc, la Ràpita, però ara me'n dono compte que nosaltres som el territori. El territori realment és el nostre poble. Inclús jo, no és que jo volgués ser alcalde del territori, però penso que hauria d'hi haver un alcalde per tot el territori. Jo no em presentaria. Sobre aquest esquema, doncs sí, seguís en dansa, el famós hotel al mig de la mar, pel tema de domini públic i tot el que és i tot el que concerta a costes, doncs, bueno, doncs, sabem que hem de fer una llaguna artificial que no tingui sortida al mar, que la farem per mig d'un drenatge, però bueno, hi ha un projecte que jo penso que en 6 mesos, un any, el podrem ficar damunt de la taula.